Hola, bona tarda a tots. Som els Tribuneros, una setmana més. Avui tenim un programa especial des de la Facina, una especial filoxera amb Pitu Rojano, que més tard el presentarem. Esperem que us agradi. Avui amb mi, jo sóc l'Arnau, està l'Aleix, Bones. el Jordi, el Pol, el Pitu. Hola. Comencem. Bé, doncs, per començar, per ficar en context, avui estem amb el Pitu, et farem algunes preguntes sobre la teva vida personal i per ficar una mica en context als nostres oients. Qui ets dins la festa? Actualment sóc el president de l'associació de la Festa de la Filoxera. Com vas arribar en aquesta posició de... Doncs, jo quan tenia... Jo vaig néixer el 24 de desembre, així que a l'any que jo complia 18 anys no vaig poder participar a la festa com a filoxereta com m'hagués agradat i com li passa a les persones que neixen a finals d'any, així que vaig haver d'esperar-me a l'any següent a poder participar i vaig entrar a participar com a filoxereta. Vaig estar participant 4 o 5 anys com a filoxereta i després vaig anar a una assemblea i aquestes coses que passen que vas a una assemblea i t'acaben enredant i al final entres a la junta perquè sempre fa falta gent. Que llavors des de petit sempre estàs connectant, no? No, la veritat és que no. Jo sempre he viscut la festa de la filoxera al carrer, diguéssim, anònimament, sense participar directament amb els elements. Els meus pares no m'havien inscrit, diguéssim, mai a la festa i no sé, jo sempre tenia molt clar que volia participar i els meus amics, el meu grup d'amics tampoc era, diguéssim, segurament a algun li preguntes encara ara quan són fires i festes i no sabria dir-te quin dia són les fires, així que no sé, tenia molt clar que volia participar-hi. En aquella època estava bastant en auge, diguéssim, al Facebook i sabia que l'Iker Mata estava amb tot això de la filoxera i vaig obrir-li i li vaig dir que em feia molta il·lusió participar i l'Iker em va ajudar a inscriure'm i diguéssim que el meu món filoxeraire va començar a través de l'Iker. I llavors com ha sigut el procés per entrar a la Junta i després ser el president de l'associació? Al final, ser president o no, jo tinc 10 companys que treballen igual que jo o més que jo simplement sóc la punta de la llança o la cara visible o la persona que s'endú els mèrits o les coses negatives, però al final som un grup de persones que treballem igual tots i simplement va ser, crec que una situació natural degut a la situació que vivia l'associació en aquells moments, degut a que el Ton, després de molts anys sent president i fent molt bona feina, se li va acabar la seva etapa, perquè així va creure-ho. No hi havia un relleu que fos un relleu natural en aquell moment, i llavors la Montse Vallverdú va agafar la responsabilitat o el càrrec, diguéssim, i llavors la Montse va estar uns anys fent de transició a la Junta que hi ha actualment, diguéssim. Clar, però tu des de petit dius que no... Els teus pares no et van portar a la filo, així que no estàs tan connectat. Llavors, com t'acaba agradant la filoxera? Sí, jo la filoxera sempre l'he viscut molt intensament i quan era petit em feia molta il·lusió. Nosaltres a casa teníem una petita cava familiar i jo recordo de petit que agafava caixes i construïa filoxeres a casa, vull dir, en aquest sentit sempre he sigut bastant friqui. I els meus pares sempre m'han portat a viure la festa de la filoxera, diguéssim, però no activament o no inscrivint-me, diguéssim. Jo tinc amics que han participat des de larves a timbalers, no sé què, i han passat per tots els grups, jo no ho vaig viure així, però la filoxera, diguéssim, que sempre m'ha apassionat. Vull dir, sempre m'ha apassionat el foc i llavors la filoxera, que va molt lligada amb el foc, sempre m'ha molat molt. Creus que és la millor festa que hi ha per aquí al voltant? Sens dubte. Per aquí al voltant i lluny d'aquí. I tant que sí. Ben dit. Vull dir, al principi, sobretot, quan vaig entrar, diguéssim, a l'associació i a participar
a la festa de la Filoxera potser no era conscient, diguéssim, del context històric ni de la importància que tenia, diguéssim, la festa pel territori, pel poble, i això és una cosa que he anat aprenent. Potser tampoc era conscient de la importància de la festa infantil, sobretot quan vaig entrar a la Junta. La festa infantil per mi era com un tema menor, diguéssim, així mal parlat, i és una cosa que he anat aprenent, que la festa infantil és gairebé més important que la festa adulta, però que això ja arribarem, suposo, quan parlem de la festa infantil. Igual que la juvenil, no? Aquest any. Sí, exacte. Una de les novetats que parlarem. Què creus que suposa la festa de la Filoxera per un poble com Sant Sadurní? Ostres, que jo crec que la festa és guai perquè al final cadascú la viu d'una manera diferent. Suposo que vosaltres també la sentiu moltíssim i no sé, hi ha gent que li agrada... O sigui, jo crec que té com molts moments màgics perquè al final et trobes amb persones que fa molt de temps que no et veus o inclús que fa des de les fires anteriors que no et veus i que ja les relaciones amb la festa. Crec que la festa de la Filoxera també, igual que el Noia i moltes altres coses importants que tenim aquí a Sant Sadurní, parla molt bé del nostre poble i és un gran aparador, diguéssim. Al final totes aquestes coses crec que sumen i no ho sé, crec que és bastant... No sé, cadascú sent la festa a la seva manera i em semblaria bastant difícil resumir-ho amb una paraula o una frase o en algú tancat. Com tu has dit que la festa Filoxera retroba persones. Tu creus que la gent de fora ve expressament a veure la festa de la Filoxera? Home, jo crec que és una cosa amb la que hem treballat bastant els últims anys, amb intentar que la festa es conegui portes enfora, diguéssim, de Sant Sadurní, perquè crec que una mica la situació potser en la que ens vam trobar, que no era ni bona ni dolenta, perquè ahir vau fer una pregunta perquè la gent us preguntés coses sobre la Filoxera. Jo us vaig fer una pregunta sobre on eren els límits de la festa, on estaven, també una mica per l'equilibri aquest de... Ostres, la festa és una cosa molt nostra i que gaudim moltíssim les persones de Sant Sadurní. Hi ha un equilibri molt finet entre si volem que això s'expandeixi i creixi tant que vingui gent de fora i que això sigui una cosa tan gran que costi de gaudir-la, com pot passar amb altres festes com amb la Patum o Vilafranca o altres coses així més grans. Per això que a vegades costa trobar l'equilibri entre que volem que una cosa es conegui i el fet egoista de poder-ho disfrutar i gaudir-ho per nosaltres mateixos. L'any passat nosaltres, almenys el meu grup d'amics, vam viure la festa molt intensament i la gent de fora era com que no respectava o no sabia viure la festa com nosaltres. A veure, que és obvi, però que no saben respectar la gent d'aquí a Sant Sadurní com celebrem nosaltres la nostra festa. Bueno, però això segurament si te'n vas a Berga i li preguntes a la gent de la Patum et dirà el mateix. Passa tot arreu, això. O si te'n vas a Sant Quintí o a la carretillada de l'Arbós, segurament tothom, al final, cadascú d'una manera egoista vol protegir el que es creu que és seu i sí que és cert que al final et trobes amb situacions de persones amb cotxets, amb una festa de foc, amb un gran volum de persones que poden provocar situacions una mica delicades o que no són respectuoses amb elles mateixes i al final és aquest l'equilibri que dic entre que la festa sigui molt coneguda o que sigui només nostra. I tu creus que a la plaça l'any passat, per exemple, va estar molt ple. Tu creus que aquest any superarem el llindar de gent de l'any passat o serà més o menys el mateix? Home, jo crec que segurament aquest any cau amb dissabte i diumenge, això fa que el volum de públic s'incrementi involuntàriament i llavors tornem a l'equilibri d'això. No sé si això és positiu o negatiu, perquè estem ja, diguéssim, amb un d'això, però hem treballat moltíssim amb això i després entrarem una mica. A més, jo he vist que ara potser no ho heu fet expressament, però ara pel volum de gent que hi ha, potser a l'arbre que hi havia a la plaça de l'Església, l'heu tret per això. Clar, això, aquest és un altre tema segurament egoista, perquè al final cadascú mira la seva part i els seus interessos i jo com a Eric o com a president de l'associació
creia que el millor per la festa era que pues, aquell arbre es reubiqués a un altre lloc, diguéssim, i sempre he pensat, i així ho he fet saber a l'Ajuntament, que a la mínima que es pogués, pues, que aquell arbre... O sigui, crec que donarà moltíssim... Sembla mentida perquè dius, ostres, però per què s'han de posar en un arbret que està allà al mig, pobret, però és que crec que guanyarem moltíssim en seguretat, en visibilitat i amb tot, i crec que això a la festa li donarà molt. Després, si això, la nostra reestructuració de festa no es limita només a haver mogut un arbre, una olivera, que sí que hi ha gent que li ha sapigut molt de greu, i en aquest sentit repeteixo que egoistament nosaltres creiem que és el millor per la festa, però després entrarem en més coses que hem fet. Hem treballat per reestructurar una mica la festa. Si voleu, passem una mica a l'àmbit de la història, perquè hi ha molta gent que ens escolta i no sap el que és la festa de la Filoxera. Tu com descriuries la festa? Què es celebra els dies 7 i 8 de Sant Sadurní? Al final, la festa de la Filoxera, crec que la gran màgia de la festa i la gran força que té és que nosaltres recordem una situació que es va viure a Sant Sadurní, al Penedès, a Catalunya i a Europa en general, un fet històric i de superació, diguéssim, del poble, de com vam poder revertir plegats la plaga de la Filoxera. I crec que poder explicar la història a través de la cultura i del foc i la música i el ball és una de les coses que li donen màgia a la festa i que la fa, crec, diferent a les demés festes que puguem trobar. Aquest any fem 43 anys? Ja comencen a ser uns quants, 43? Ostres. Jo ja tinc un calendari a casa i vaig fent compte enrere fins al 2031, que per mi el nostre gran projecte és el 2031, el 50 aniversari. Així que jo tinc un calendari i cada dia vaig fent... Algun spoiler de lo que farem aquell dia? No, de moment no. Ja, a poc ja anem sabent, no? Coses. I per aquesta festa, algú que ens vulguis dir, que hi haurà com a novetat? Sí, si voleu, quan anem repassant els actes, així anirem endreçadament explicant-vos, però hem reestructurat una mica l'orquestrina, hem reestructurat les ubicacions dels elements de la plaça de l'Església. La festa de la Filoxera infantil tècnicament creixerà molt i tindrà un muntatge pràcticament semblant al de la festa adulta. El muntatge tècnic de la festa adulta és gairebé un somni eròtic, segurament, perquè serà top. No sé, ara, a mesura que anem parlant dels actes, us aniré explicant. Abans que comencem en matèria, si voleu, fent una mica un guinyo perquè a mi això dels podcasts em fa molta gràcia i sóc molt seguidor de la Resistència, així que us he portat uns regalets, us he portat uns programes que potser ja els teniu alguns. Sí, perdó. Merci. Bon detall. Després... Espera, no s'acaba aquí. Ostres, ojo, Ojo. Us he portat Això, que sapigueu que és la meva filoxera personal, perquè d'aquestes ja no en tenim a l'associació. Us he portat la que tinc a casa, amb pols incorporada a la meva vitrina, que això li dona... Un plus. Un punt perquè ho tingueu vosaltres com a grup. Si voleu engegar bengales, en tinc algunes de recanvi a dins. I uns gots a festa perquè pugueu hidratar-vos. Gràcies, home. Vale, després tinc altres coses que us trauré quan anem parlant de... Ostres. Hòstia, s'ho ha preparat bé, Sí, no ens esperàvem, això. No. Sí que ens va dir que algú hi hauria, Una sorpreseta. però jo pensava que era, jo què sé, algun argument així per deixar-nos una mica picants. A mi no us penseu que exposar-me d'aquesta manera, al final parlar de la festa i de la feina que fem i tot això per mi és un orgull, però exposar-me així públicament a treure tant coses bones com coses dolentes que haguem pogut fer, tampoc és... Però em feia molta il·lusió i moltes gràcies per haver-me convidat. Doncs moltes gràcies Ens a fa tu. més il·lusió, creu. I tant que sí. Una pregunta, Pitu. Tu creus que la gent de fora, com parlàvem abans de vindre a veure la festa, s'ha d'informar sobre la història de la mateixa? Home, jo crec que ho fa més especial, fa més enriquidor l'experiència de viure la festa, jo crec que sí. Doncs, nois, si voleu,
parlem sobre les edicions dels anys anteriors, després parlem sobre la d'aquest any. Volem parlar, primer de tot, sobre l'edició del Covid. Com es va organitzar, perquè sabem que era molt difícil. Com va ser tot? L'edició del Covid va ser complicada perquè ens trobàvem en el 40è aniversari. Nosaltres teníem com moltes coses preparades i molta il·lusió i al final, com tots sabeu, el món es va parar i va ser viure el dia perquè 15 dies abans de que es celebrés a l'Espai Filoxera no teníem absolutament res. La idea de l'Espai Filoxera va néixer perquè jo treballava amb Citec Audiovisual, no sé si es pot fer publicitat, però... Jo treballava amb Citec i aquella època Cultura, per promoure una mica la part aquesta cultural, va fer els autocines al pàrquing a l'esplanada del CAP, no sé si us recordeu, i nosaltres vam treballar en aquell acte i just sopant amb el meu jefe, que és el Josep Ochoa, li vaig dir, hòstia, aquí podríem fer una cosa superxula amb la Filoxera. I aquell dia, que hauria ser com a finals de juliol o així, els hi vaig comentar amb els meus amics, o sigui, amb els meus companys de junta, que òbviament també són els meus amics, i com que aquí un es menja l'altre, tonto l'últim i això va ser imparable. I llavors, gràcies a aquesta situació, va néixer l'Espai Filoxera, que va ser tràgic perquè el dia que s'havia de celebrar va ploure. Ho recordaré com dels pitjors dies de la meva vida, segurament, perquè va ser duríssim. Nosaltres a les 8 del matí estàvem allà penjant domasos, amb tota la il·lusió del món, tots els grups, també amb la nostra inexperiència vam gestionar molt malament tota la situació perquè un cop has fet tota la inversió de diners, de temps, del suport de l'Ajuntament, que també va ser molt important, i ho tenies tot allà a tocar i sabies que aquella pluja s'acabaria en 15 minuts, però hagués sigut com molt descafeinat perquè molta gent havia marxat o el terra estava mullat, les cadires estaven mullades i no era una situació òptima. Els grups, els gegantons estaven aquí a la Facina esperant que deixés de ploure i que els diguéssim alguna cosa, i al final nosaltres com a organitzadors hem de tenir un deadline i dir, mira, fins aquí hem arribat, l'acte ja no es pot celebrar en les condicions que volíem i amb la qualitat que volíem, i al final, just parlant amb la Marta i el Ribas, que eren l'alcalde i la regidora de Cultura, els vam demanar si podíem aplaçar el dia, el qual implicava mantenir aquell espai obert amb tot el ballat, amb tota l'estructura tècnica que hi havia, que era gegant. L'Ajuntament ens va permetre això, així que vam poder-ho celebrar el 12 de setembre, un dia inèdit, i ostres, aquell dia sí que va ser brutal. Tu, com creus que la gent va reaccionar que no es fes de manera habitual, oberta al públic per tothom? Sé que era l'època del Covid, però es va fer com en un espai tancat. Ostres, nosaltres, sobretot el Xavi Roig, en aquella època, que era el secretari de l'associació, va fer una feina increïble redactant projectes com un boig per intentar presentar-ho a la Generalitat, que la Generalitat ho aprovés, fent un espai tancat a la plaça de l'Església, poder fer la festa en diversos torns perquè ho pogués viure més gent. No sé, vam fer moltíssimes coses i al final vam arribar a la conclusió de que l'única manera que podíem fer-ho era celebrar l'Espai Filoxera a l'esplanada del CAP. Durant el dinar al Brot vam fer també un directe on socis i gent de Sense Dormir es passava la samarreta, diguéssim que agafaven la samarreta i la passaven amb una altra, i llavors vam fer uns muntatges de vídeos i tal, i com que no vam poder celebrar el dinar al Brot vam fer com unes tronades amb diferents cases d'aquí Sense Dormir, com per mirar de fer una mica de soroll. No sé, vam intentar estar molt actius durant tot l'any i intentar connectar amb la gent del poble i que poguessin gaudir de la festa de la manera que fos. Nosaltres vam intentar fer-ho el millor que vam poder i ens vam esforçar al màxim, per tant no m'arrepenteixo de res. Suposo que la festa de la Filoxera de Covid fos així, al tornar al Covid, que va ser espectacular, suposo que alguna té a veure, no? Sí, després de l'esplanada del CAP, a l'any següent vam fer
l'esclat de foc a la Rambla. a la Rambla de la Generalitat, perquè encara no se'ns va permetre des de la Generalitat poder gaudir de la festa com nosaltres volíem, tot i que havíem reestructurat una mica el projecte de la festa i crec que havíem fet molt bona feina, però simplement vam mirar cap a un altre costat i no ens van donar suport en aquell moment. I llavors vam fer l'esclat de foc a la Rambla. Va ser un dia realment molt guai perquè el vam poder compartir amb els Diables també de Sense Dormir. Vull dir, era un acte simplement de foc, diguéssim, no hi havia els elements de ball, però va ser com un vespre de poder gaudir sense haver de patir de timings. Vull dir, era un dia per deixar-nos anar, de gaudir. Vam cremar moltíssim, és moltíssim, i crec que almenys les persones que ho vam viure des de dins o amb les persones que jo vaig poder parlar, després tothom ho va gaudir molt. Potser des de fora no es va viure tan intensament, però almenys els que estàvem allà ho vam gaudir molt. Quants quilos de pólvora vau cremar? Prop de 80 i pico. Ostres. Aquell dia va ser bèstia. I quina anècdota tens de guardar els petardos? Me la quedo per mi. D'on traieu aquestes coses? Informació confidencial. Socis. Me la quedo per mi. Ben fet. Home, va ser una època difícil, l'època del Covid. Va ser complicat. Van ser 2 anys. Va ser complicat perquè al final organitzar la festa de la Filoxera, encara que després sempre acaba anant tot bé i acaba sent una cosa superenriquidora, és una cosa que desgasta molt, i el fet de trobar-te moltes pedres pel camí, ostres, va ser dur, perquè durant 2 anys batallant contra un mur que no es podia superar, va ser molt desgastat. Bueno, va desgastar molt, però bueno, ens n'hem sortit. I l'edició de Tornada a plaça com va ser? Com la veu gestionar emocionalment? Va ser... Impressionant, allò. Va ser... O sigui, jo la vaig viure com amb molta pressió perquè, clar, ja feia 3 anys que no vivíem, diguéssim, la festa de la Filoxera. Hi havia molts protocols o moltes rutines que havíem perdut. Ara, al final, un cop ho vas fent any rere any, doncs, hi ha molts mecanismes que ja tens com automatitzats i simplement actues, fas i te'n recordes de, ostres, no et deixis el confeti de... Vull dir, jo què sé, hi ha milers de coses. El cava, del triomf final, ostres, qui ens el donava, el cava? Saps? I el confeti on el compràvem? I, saps, jo què sé, moltes coses. El sopar de Calrito, ostres, hem de parlar, saps? Qui ens ajudava a preparar el sopar, saps? Pues aquestes cosetes, pues, vam haver de recuperar-ho. Amb aquest temps, la Montse va fer la transició de la presidència, per tant, era com el meu primer any, diguéssim, de president assumint una festa de la Filoxera que no havia assumit mai. Igual, de la mateixa manera que jo, pràcticament ningú, a part de l'Edgar Mata, havia assumit una festa de la Filoxera, per tant, érem novatos tots en aquest sentit. Teníem per primera vegada la retransmissió de la festa de la Filoxera en directe per la xarxa. Hi havia una sèrie de condicionants que van fer que fos com no sé, especial, diferent i intens. Llavors, en el moment en què sona el triomf final i saps que ha sortit bé, allò com és per tu? Sí, jo crec que el que em fa patir més de la festa de la Filoxera crec que és la baixada. Perquè un cop estàs a la plaça de l'Església és com tot molt estable, vull dir, tot va passant, tot va... Vull dir, vas mirant el rellotge, ostres, que no s'acabi l'hora del directe, perquè al final tens uns timings i si s'acaba el directe, doncs s'acaba i adeu, però a part d'això tot flueix, perquè cadascú sap molt bé què ha de fer, com ho ha de fer, et despreocupes una mica d'aquestes coses, simplement gaudeixes i crec que llavors en aquell sentit tot va bé. Em preocupa més la baixada, que no hi hagi algun petit incident, que se'ns digui alguna cosa. Normalment no hi ha... Sí, normalment no hi ha grans problemes, però és més inestable, diguéssim, la baixada en quant a seguretat que un cop estàs a dins la plaça i tot ruïna. És el que la més importància que li dones, no? Sí, però clar, o sigui, la part més emblemàtica de la festa, òbviament, és la part de l'església. Però ja et dic, jo almenys un cop estic a la plaça de l'església, sí que cadascú està al seu lloc, que comença la intro o el que sigui, ja entenc que tot va rodat. I quan arriba el triomf final dius, un any treballant i ja s'ha acabat. Per 2 dies.
Passa ràpid, això passa molt ràpid. Passa molt ràpid. I jo em quedo amb el vídeo, vaig fer un vídeo abans de començar la festa, que cada cop que sortia, ja hi ha cada una persona un any, Sí. estava un petardo. Aquell vídeo almenys a tothom el va emocionar, almenys a mi, no sé, a mi se'm va caure la llàgrima a la plaça. Sí, jo crec que, almenys personalment, de les coses que més m'agrada de fer la festa, òbviament, a part de la festa i tot això, és fer volar la imaginació i crear les intros aquestes. Igual que l'any passat doncs, vam poder compartir aquesta intro amb el Joan Pasquet i la Pina. No sé, bueno, aquest any també hi ha una sorpresa bastant guapa. Sí, Ostres! sí. Jo, bueno, ja pràcticament... Una pista? Bueno, Alguna pista? No, cap ni una. Cap ni una. Sí, fins que no siguem allà al moment no Cap ni una. No, perquè Guardem. en el moment que sapigueu que us doni una pista, ho pilleu ràpid. Crec que serà sorprenent, però ho pillareu ràpid. Sortirem els tribuneros a la plaça. Ja ho veureu. Pròxims anys. Home, més endavant podem fer alguna cosa, no? Estaria guapo, estaria guapo. I tant. Va, que tenim públic, ens ho guardem per nosaltres. Vinga, va. Ho deixem per un altre dia, no? Aviam, hem parlat d'edicions passades, anem a l'actualitat. Com està sent preparar aquesta festa de la Filoxera amb les novetats d'aquest any? Bé, jo crec que aquest any hem fet molt bona feina. Si voleu, anem com per temàtiques. Si voleu, parlem una mica de la festa juvenil i després parlem de la resta. Sí. La festa juvenil és un... Bueno, la festa juvenil no existeix com a tal, però diguéssim que el grup aquest juvenil és un grup que va néixer fa 2 anys, diguéssim que aquest serà la tercera vegada que participen. Des de bon principi, quan jo estava a la Junta amb la Montse sempre ens deia, ostres, jo hem de trobar alguna cosa per aquestes persones de 14 anys que deixen de participar en la festa infantil i que s'han d'esperar fins a ser major d'edat per poder participar activament de la festa. I llavors vam plantejar que alguns juvenils, diguéssim que els juvenils per nosaltres són aquests adolescents, diguéssim, de 14 a 17 anys, poguessin participar a la festa infantil perquè no podíem crear una festa de la filoxera juvenil perquè tampoc, ara mateix per dies, diguéssim, mentalment no ho teníem preparat i tampoc tenim una estructura de personal, diguéssim, tan gran com perquè puguin participar 100 persones, diguéssim. I aquest any, fa 3 anys vam fer-ho néixer dins de l'espai de la festa infantil. Eren 10 filoxeretes, 20 adolescents. L'any passat, diguéssim, que vam consolidar aquest grup perquè inclús persones es van quedar fora perquè l'aforament estava complet i llavors aquest 2024 vam pensar, ostres, fem-ho créixer. I vam pensar que podíem fer-ho créixer afegint el grup de CEPs i tenir les filoxeretes juvenils i els CEPs juvenils i d'aquesta manera anar ampliant una mica l'estructura aquesta. I clar, es va omplir pràcticament amb... No recordo els temps, però cada any les inscripcions són una bogeria i aquest any ha sigut increïble. I la filo juvenil va créixer molt i quan teníem, diguéssim, ja tancades les inscripcions, estàvem repassant jo i els meus companys de la Junta el tema de les inscripcions i vam pensar, ostres, que tenim 40 persones, o sigui, els nois aquests que participen físicament, alguns són més grans que jo. I a sobre van amb les filoxeretes adultes i el foc adaptat a ells, però els elements adults vam pensar, ostres, la festa infantil té aquesta part de puresa, aquesta part infantil, aquesta part màgica dels nens amb les larves, els timbalers petitets, que inclús a molts els hi fa por el foc. I després els hi fots 40 monstres a darrere amb el d'això i vam pensar, l'hem cagat. Hem cagat perquè, o sigui, hem mort d'èxit perquè hi ha massa d'això. I vam pensar, hem de buscar un espai, o sigui, ara que tenim l'estructura aquesta, intentem parlar amb ells, vaig parlar amb les 40 persones que s'havien inscrit, un a un, si els hi molaria participar dins dels actes de l'Espai Filoxera, un acte per ells sols i a la nit. Vamos, ningú em va dir que no. Bé, i a més a la nit. Exacte, un moment maco. Ningú em va dir que no.
Així que vam intentar corregir aquest error, diguéssim, entre cometes, d'haver-los inclòs a la festa infantil, donant un espai on poder créixer. I ens va portar unes quantes discussions i unes quantes hores de debat dins de la Junta, però finalment crec que l'hem encertat. I quines són les teves expectatives per aquest acte? Vindrà molta gent? Ostres, jo crec que clar, és un cap de setmana complicat perquè compartim, diguéssim, espai amb festes majors de pobles veïns, però jo crec que el fet de que l'espai Filoxera, cosa que hem intentat també fer créixer, diguéssim, fora de l'escampada juvenil, o sigui, amb altres actes, amb la vinculació del Simón, que també ofereix visites als socis, amb la donació de sang que fem de 10 hores aquí sota el celler de la Facina. Les Flors Amèlia també fa uns tallers de flors amb temàtica filoxera, la Mercè Benet també fa ceràmica, el Sense Sua també ofereix una classe, diguéssim, esportiva pels socis de la festa. Vull dir que hem intentat que l'espai Filoxera no es limiti només als actes que organitzem nosaltres com a associació, sinó que establiments de Sant Sadurní també s'involucrin i ofereixin coses als socis de la festa. I llavors a la tarda també tenim espectacles infantils al Parc de la Bòbila, que aquest any col·laborem amb el CAU, i després tenim el sopar de la Gàrgola, que li vam donar com un canvi d'imatge amb aquesta fireta gastronòmica, i després amb la incorporació de l'escampada juvenil crec que queda una bona jornada i un bon dia. Per tant, crec que hi haurà força gent. Amb tots els aspectes hi ha alguna novetat? O sigui, no us heu quedat curts? Exacte. Bueno, sempre, sí, almenys mentalment, diguéssim que la meva posició com a president, no simplement com a part de la Junta, perquè ja us dic que el fet de ser president de l'associació és una simple etiqueta, vull dir, perquè al final tots treballem igual. Però crec que si miro les juntes anteriors que han estat amb mi, per exemple, clar, ja no parlo de la Mercè Benet quan va ser la primera presidenta de l'associació i va consolidar, diguéssim, o sigui, va crear l'associació com a tal, perquè fins als primers anys, diguéssim, l'associació no existia, la festa no tenia una associació. Òbviament, la Mercè Benet va fer una feina increïble, però crec que el Ton, després, amb tots els anys que ell va ser president, amb la creació de la festa infantil i tot això va fer va consolidar molt bé la festa, diguéssim, i va fer uns pilars importantíssims per la festa que coneixem avui en dia. I llavors, amb la transició de la Montse i amb mi, crec que aprofitant tota aquesta bona feina que han fet els presidents anteriors, nosaltres hem pogut presentar, diguéssim, o donar a conèixer, diguéssim, la festa cap en fora i fer-la créixer amb pressupost, amb foc, amb participants i amb tot. Però això ha sigut gràcies a la feina que han fet les persones anteriors que han anat sumant i consolidant tota l'estructura. I llavors, diguéssim que crec que en aquest sentit ho hem tingut molt fàcil perquè hem agafat una festa que està superconsolidada i nosaltres simplement hem pogut millorar aspectes que creiem que podíem millorar, que no vol dir que siguin millors per tothom, perquè hi haurà qui creurà que ficar una pantalla a la plaça no és una bona idea o... Les valles a la plaça. Però al final nosaltres hem pogut desenvolupar, diguéssim, totes les nostres idees a través de l'estructura que ja estava feta. I quin serà el recorregut de l'escampada juvenil? L'escampada juvenil començarà a la rotonda que hi ha al Sant Josep, a la Rambla de Generalitat. Dins del Parc de la Bòbila no està permès que hi hagi foc, així que pujarem fins aquí a la Facina. De la Facina anirem cap a l'Ajuntament i baixarem pel carrer Montserrat, passarem per davant del Bar Oriol i acabarem a la porta de la Rambla. Un quadrat. Sí. Bueno, està bé per ser el primer any. Sí, no està malament. Jo crec que poden estar molt contents aquests juvenils que estrenaran aquesta escampada juvenil. Aquí tenim un. I que segurament ara potser no ho veuen, igual que jo no veia altres coses abans, però són uns privilegiats i
i vés a saber on acabarà tot això. Potser els més lleials a la festa, diguem-ne, no han reaccionat de la millor manera que la festa de la filoxera, és a dir, l'escampada juvenil es faci fora de setembre, es faci a l'agost. Jo tinc amics que que si no van a la filoxera potser es tiren per un balcó i els ha semblat, no els ha semblat malament, però no els ha acabat de convèncer que la filoxera surti a agost. Ja, jo l'únic que els hi puc dir és que he intentat fer tot el que he pogut. Vull dir, a partir d'aquí... Sí, ja m'ho imagino, però sempre com a tot hi ha crítiques. A l'Espai Filoxera sempre el celebrem al cap de setmana abans de fires. L'any que ve em penso que cau amb 30, però a partir de llavors cau amb 5, 4 i regressivament. Vull dir que hi haurà anys que seran millor, hi haurà anys que seran pitjors. A mi m'encantaria que fos el 5 cada any o el 4, però cau com cau. Crec que també està bé que no sempre sigui el mateix dia i que almenys cau en dissabte, que crec que és un gran punt també. Potser el que a la gent li hagués agradat més és com que la festa infantil es fa el dia 8 i l'adulta a la nit, doncs l'escampada juvenil, que és com la petita, es fes al 7 al matí. Tu podries ser president, no? Sí. Tens moltes idees. No, però el 7 és un dia laboral i logísticament no seria possible. Tots els anys. Bueno, aquest any cau en dissabte, però el 7 al matí és impossible. Bueno, jo trobo que és com una gran prèvia. És una bona prèvia, sí. Del 7 i el 8, que és quan ve l'Otocho. No? Home, a mi m'ho arriben a dir fa 3 anys, quan començàvem tot això, i no m'ho creuria, vull dir que... És un gran avanç a la festa. Sí, i crec que suma molt a l'Espai Filoxera, que l'Espai Filoxera és un projecte que va néixer durant l'any del Covid, però que és una jornada amb la que nosaltres hi dediquem molts esforços i diners, i crec que és important per nosaltres i li volem donar importància, i crec que fer una escampada aquell dia amb els juvenils on tenen un espai per créixer i per poder gaudir de nit i d'una escampada única per ells, crec que és guai. I de cara a l'Espai Filoxera, jo vull fer una pregunta. L'any passat es va fer la foto de família de la Filoxera. Sí. I jo et volia preguntar si es fa cada X temps o es fa cada any la foto. No hi ha cap norma escrita i almenys personalment, igual que amb altres coses, no sóc massa fan, no sóc un fanàtic de les fotos de família. Suposo que la farem al 45è aniversari i al 50è. Cada 5 anys. Sí, però no és una cosa que contemplo fer cada any. Perquè logísticament és una cosa farrugosa. És complicat. És farrugosa, Jo trobo que és com un reflex de la gent que té ganes de viure la festa, com van allà només per posar-se la samarreta groga. Sí, i que després mires les fotos anteriors i veus a molts nadons que han crescut, o que alguns participen per primera vegada a la festa amb filoxereta tenint 10 anys i tenen la foto de 2 fotos enrere, diguéssim 10 anys enrere o 8 anys, i crec que és guai, però suposo que ho farem els anys així més senyalats. De fet, la foto que vam fer l'any passat era perquè la teníem atraçada, diguéssim, d'alguna manera del 40è aniversari. I tu creus que l'espai filoxera de cara a anys vinents pot créixer? Segur, 100%. En quin aspecte? En tots. En totes les activitats. De fet, suposo que el 45è aniversari serà un dels actes que més creixerà a l'espai Filoxera, perquè la nostra intenció és poder oferir també un curs de CRES i RG-CRES aquí a Sant Sadurní per totes aquestes persones que vulguin tenir la titulació aquesta de RG-CRE. No sé, tenim moltes idees. Segurament el 45è, que els anys d'aniversari econòmicament són anys on tenim un impuls econòmic, podem reforçar i millorar actes, i segurament l'Espai Filoxera serà un dels actes que més creixerà d'ara al 50è aniversari, segur. Per la gent que no ho sàpiga, explica què és això de RG... Se m'ha complicat aquí. És que, clar, tècnicament, per no cagar-la, deixeu-me... Tècnicament, a l'RG-CRE és la formació de responsables de grup de consumidors de foc. Un cap de colla. Exacte. Totes les persones que són caps de colla o que formen, diguéssim, responsables dins d'una associació de foc necessiten tenir aquesta titulació, que és una jornada d'un dia sencer
quan jo vaig voler-ho fer vaig anar a Riudoms, aquest any em penso que es va fer a Mataró i a Berga, no sé, es fan per tot Catalunya i et toca on et toca perquè hi ha poques places, van molt buscades i doncs intentarem que tenint un espai com el que tenim, com és la Facina, intentarem que pel 45è aniversari puguem donar aquest curs aquí a Sant Sadurní. En aquesta edició, per exemple, quin era el teu objectiu dintre de la festa? En l'edició del 43? Sí. Ostres. Clar, o sigui, el meu dia a dia es basa molt amb la convivència, diguéssim, amb la Junta, cosa que no és fàcil perquè a mi m'agrada organitzar la festa de la Filoxera, però ningú... O sigui, no m'agrada dir que sóc cap líder de grup, però hi ha moments que et toca... Estirar del carro, no? Estirar del carro o simplement assumir les responsabilitats que em toquen per l'etiqueta que tinc i que potser no voldria, o que em desgasten personalment i psicològicament i tal. I llavors crec que el meu gran projecte, independentment de tenir una superfesta com la que tindrem aquest any, perquè crec que serà tècnicament una de les millors festes que hem tingut mai, era consolidar el grup de la Junta, perquè és una cosa que al final, si no és una cosa que flueix i que rutlla, doncs que costa. I crec que tenim un bon grup de persones i crec que ho estem fent bastant bé. Tots els actes que hem parlat eren del dia 31. Quin és el següent acte? El dia 7. Bueno, per nosaltres, diguéssim, com a associació, el següent acte després del 31 és l'1 de setembre que anem a la Casa dels Avis, que és un acte, diguéssim, menor i tancat al gran públic, però que crec que és important que aquestes persones que estan al casal també puguin gaudir de la festa, ja que no tenen la mobilitat suficient o la força suficient per d'això. Crec que és un dia molt guai per poder fer una petita representació per tots ells. La cara d'il·lusió i les ganes que tenen també que hi anem, és guai. Tot i que sigui menor, normalment sempre s'omple. Sí, dic menor en quant a... Públic en general. Sí, a públic, a l'esport, vull dir que anem amb 4 filoxeretes, amb foc sense tro perquè no s'espantin o d'això, vull dir, però que és menor en aquest sentit i a l'esforç que suposa anar-hi, però en canvi el retorn és gegant. Sí. A mi em fa il·lusió anar allà. Jo, de fet, vaig participar per primera vegada en filoxereta allà. O sigui, l'any que em vaig apuntar van dir necessitem 4 filoxeretes per anar a casa dels avis. I em vaig apuntar i estava hipernerviós, vull dir que... Jo et volia fer una pregunta deixant de banda no, sinó és sobre les filoxeretes. Què necessites per portar una filoxereta a Sant Sadurní, a l'Escampada, per exemple? Sí, per ser filoxereta necessites, primer de tot, ser soci de l'associació, inscriure't, que t'hagis inscrit i tinguis plaça, fer el curs de foc i ja està. Guanyar punts, no? Això és un tema... Clar, els punts és un tema de règim intern que cada grup gestiona de manera independent, però clar, quan és que obríssim el grup de filoxeretes i poséssim 200 persones, segurament s'apuntarien 200 persones. I llavors, lligat una mica a la implicació que nosaltres volem d'aquests participants amb la festa, clar, al final la festa no és només venir a petar el 7 i el 8. La festa, sense que la botiga funcioni, no hi ha festa, perquè al final la botiga et dona un 30% dels ingressos de l'associació. Clar, després, les sortides que comentes, a vegades ens diuen ei, voleu venir aquí? Jo què sé, l'any passat vam anar a Santa Tecla i a les Santes de Mataró. I és nosaltres com a Junta és un esforç terrible organitzar aquestes sortides. I després demanes, que no és el cas, perquè en aquestes vam tenir participants, però a vegades hi ha sortides o feines que s'han de fer i demanes participants i sonen grills pel grup. I llavors, d'alguna manera, per intentar fer que la participació sigui major, vam haver de crear un règim intern on hi ha unes tasques que cada grup ha d'assumir. Clar, jo és on volia arribar perquè jo ho he escoltat, però no m'acabava de veure, saps? Sí, al final venir a participar a la botiga et dona un punt,
En el cas de les filoxeretes, 1 o 2, no sé el valor dels punts, però venir a ajudar a botiga et dona uns punts, venir a preparar els carros de foc et dona uns altres punts, venir a ajudar a fer la restauració de filoxeretes et dona uns altres punts, venir a les sortides també es puntua i al final és una mica la involucració que necessitem de tothom, perquè al final les feines són de tothom. Llavors, d'aquesta manera, la festa de la filoxera és tot nostre. Clar. No és ningú extern que porti. No, clar, això 100%. Ni treballadors, ni El que passa que al final els caps de colla o la Junta no podem assumir el 100% de les feines que s'han de fer. Llavors necessitem que els participants s'involucrin. I el tema del foc, com compreu els petardos? Com ho feu per... Si vols obrim el tema del foc. L'any passat, diguéssim que vam... És una maqueta, diguéssim, no hi ha... Quina bèstia, tu. Aquest era el sortidor clàssic, diguéssim, de l'escampada, i l'any passat vam incorporar a la plaça de l'Església. Hola, nana. Jo era pensar rebentaria algun. Vam incorporar segurament el que més il·lusió em fa de la festa de l'Església, que és, aquest petardo es diu torrenc, cada pirotècnia li posa nom als seus petardos. Aquest és el torrenc, és no sé, us diria que el sortidor normal puja uns 2 metres, aquest en puja 10. No té cap mena de sentit. Jo em vaig fixar i arribava quasi al balcó de la rectoria. És increïble. El dia que ens van portar una mostra d'això i ens van dir proveu i gaudiu. Vam anar amb una filoxereta i portaven només un. Pràcticament un banyava la plaça sencera. Hòstia. Sí, és increïble. És increïble. Llavors, aquest petardo és el que s'utilitza a la segona patada de les filoxeretes a la plaça de l'Església. També jo vaig veure a l'escampada normal, a l'era, que van treure el foc groc, l'última patada o... Sí, l'any passat com a novetat vam incorporar durant l'escampada a la part de l'Oriol els sortidors xiuladors. Hòstia, jo em vaig morir del mig. Jo vaig haver de marxar. Un soroll terrible. Sí, són capritxos que tenim. No capritxos, però vam pensar, ostres, aquí on ens trobem els 2 carrers, al final l'escampada simbolitza l'arribada de la filoxera a Sant Sadurní, l'arribada de la plaga, i vam pensar, ostres, volem fer-nos sentir i volem que es noti que hem arribat, doncs aquí on ens trobem les 30 filoxeretes ho farem sonar. Vaig quedar sort. Hòstia, a mi em va semblar impressionant. I després, a l'era d'en Guineu, les filoxeretes, la primera patada que fan, acaben de gastar tot el foc que ha quedat durant el recorregut amb sortidors de titani normal com aquest, i després acaben amb els sortidors de foc groc, que aquests cremen guai, Sí, hòstia. Llavors les novetats de l'any passat es mantenen aquest any. Sens dubte. Fins que jo no marxi, t'asseguro que els xiuladors i els torrencs no se n'aniran. Un any tapat, no? Exacte. Sí. I aquesta d'aquí darrere què? Doncs aquí està. Aquesta, Ens estan de quedant. moment... Gasta pólvora aquesta, Sí. De moment està gaudint de... Sí, però pensis, perquè fins ara els que més gastaven eren els ceps i la filoxera gran, perquè les patades de la filoxera... No sé, ara no recordo els números exactes, però et diria que una patada de torrencs, una patada de ceps i una patada de filoxera van a la part, econòmicament. Ostres. Us sorprèn aquesta. Però és carretilla normal o és sortidor? No, són sortidors. Sí, amb la filoxera gran sí que fem pocs invents. On hem fet un invent bastant guapo és amb la filoxera infantil gran. Aquest any? No, ja fa un parell d'anys que d'això. La filoxera gran infantil ens trobàvem que ella petava amb unes carretilles superpetites emmatxades d'una tirada. La filoxera gran té 40 punts de foc, però mai s'engeguen 40 de cop. Tenen 2 rodes de 20. Primer s'engeguen 20 i quan s'apaguen les primeres 20 no tenen tro, tenen una metxa al cul que engeguen la segona volta. Amb la filoxera infantil vam buscar el mateix, però clar, ella, diguéssim que la gran ja la van fer pensada perquè tingués molts punts,
la filoxera gran, la infantil té els punts que té, Yeah. i llavors vam fer com uns petardos dobles que van enganxats amb silicona i una cinta especial perquè no es desfagi ni es cremi, i la veritat és que quan peta és impressionant la filoxera gran infantil. Té un soroll característic. Eh? Quan l'encenen, té un soroll característic. Sí, la metxa, quan s'entrega la metxa mola molt. Sí. I quanta pólvora es gastarà aquest any? Tocàvem els 100 quilos. Fuà! No, 5 quilos de pólvora. Sí, en una primera d'això passàvem al 100, però llavors ens passa el 100 en quant a permisos i a tal s'incrementa moltíssim, així que vam rebaixar-ho i no arribem a 100, a 90 i alguna cosa, 90 llargs. Però sobra pirotècnia o...? No sobra, sempre en falta. Sempre en falta. Sempre donen ganes de quan s'acaba tornar a engegar. Seguir més. Sí, no, la veritat és que hòstia, a mi em dóna vèrtic perquè jo quan vaig entrar a la Junta crec que el pressupost anual de la filoxera era d'uns 60 i pico mil i aquest any hem passat al 100, també. Ostres. Vull dir que fa vèrtic, Ostres. Vull dir que mentre la roda vagi girant i tot vagi bé, va bé, però... El Gaspar i alguna cosa ja... Els 2 anys de Covid on hi havíem fet la inversió de botiga, que és una gran inversió per comprar samarretes i tot això, quan va arribar el Covid i no vam poder fer botiga, hòstia, ens les vam veure magres, I tu li veus sostre a la festa en si? O ja estem al sostre? No, clar, però en quin sentit? De si pot créixer més, Però en quant a exposició mediàtica... per exemple. No, en quant a exposició mediàtica jo crec que és on més pot créixer, però no sé si ens interessa fer-la créixer massa més. Ja. Però jo crec que l'estructura de la festa és la que és i la festa no pot assumir més participants, no pot assumir més dies, més actes, vull dir que més o menys l'estructura al final és la que és. Perquè, clar, les inscripcions d'aquest any has dit que han sigut una bogeria. En quants minuts es van esgotar les places de filoxeretes? És que el grup de ceps pràcticament no s'arribava a omplir mai i crec que en cosa de 2 hores aquest any estava ple. El grup de filoxeretes ja fa molts anys que és un grup que arrossega problemes en quant a aforaments, la filoxera gran igual, les pageses també s'omples ràpid, inclús els Set Savis, que sempre patia de participants, aquest any té un gran volum de participants, vull dir que és que no podem demanar més. Jo me'n recordo que estava a la ràdio i havien sortit les inscripcions i jo dic, ja les faré quan torni a casa. Miro inscripcions filoxeretes juvenils tancades. Vaig dir que fotre-me cep, però em vaig llevar un dia al matí i em vaig enviar un WhatsApp i va ser el meu moment de sort allà. Sí, és que no, la veritat és que en quant a volum de participació no ens podem queixar gens perquè és increïble, no té cap mena de sentit. Home, això està patint un boom, diguem-ne, bastant important, no? Sí, però crec que és important ni quan les coses van malament dramatitzar-ho ni quan va molt bé doncs, tampoc despreocupar-nos. Crec que hem de trobar un equilibri perquè tot segueixi d'una manera sana i no morir d'èxit. Llavors, doncs, quan la cosa va fluixa doncs, intentem apretar, quan la cosa va forta doncs, intentem rebaixar una mica, intentar reorganitzar-ho una mica tot doncs, perquè tothom hi càpiga i tothom pugui disfrutar-ho i doncs, que això pugui perdurar en el temps. És a dir, que mai us flipeu, sempre esteu amb els peus al terra. Intentem. Jo sóc el més flipat de tots, jo sóc el que m'han d'estar estirant sempre i no, això no, i fins que sempre acabem arribant a algun acord, però jo sóc el més flipat de tots. Si fos per mi, mare meva. Fodies 50 filoxeretes. No, ja no per això, però sempre tinc idees esbojarrades. Ostres, idees de bombero, no? Cortines de sortides aquí, cavallers. No me'n falten d'idees, no. Ja. Teniu poder, la filoxera? Associació. Tenim poder, tenim força. Del poble, sobretot. Sí. Clar, tenim la gran sort que tothom s'estima la filoxera i que quan... Ostres, és un orgull, jo crec, quan arriba el dia de fires i veus a tot el poble vestit amb la samarreta... Però al final no és de ser una gran responsabilitat perquè una mala acció també ens pot perjudicar moltíssim. S'ha d'anar molt en compte amb segons quines coses, no? Sí. S'ha... Però bé, vull dir, jo crec que al final
La filoxera també gaudeix d'un gran suport per part de l'Ajuntament, el qual també és superimportant. Al final, amb l'Ajuntament sempre tenim aquesta relació d'amor-odi, perquè al final, però no en el mal sentit, sinó que al final nosaltres sempre volem el millor per nosaltres i l'Ajuntament ha de repartir una mica a tothom, perquè Sant Sadurní té un gran teixit associatiu, diguéssim, i tothom es mereix el seu espai i tothom es mereix els seus recursos i al final, clar, nosaltres demanar per demanar que no falti. I llavors la involucració sobretot de la brigada, diguéssim, els dies de la festa i tot el suport que ens dona l'Ajuntament en global és vital també. Vull dir que nosaltres hem viscut a vegades quan hem fet sortides a altres poblacions que ens hem trobat que altres colles no tenien el suport que nosaltres tenim de l'Ajuntament. Vull dir que també és una cosa que s'ha de valorar. Tema festa, per exemple, el dia 7 i el dia 8, què és el que més heu de controlar? Clar, aquest any jo crec que l'escampada simplement on haurem de tenir molt en cuidado és amb el gran volum de públic que ens trobarem, perquè al final serà dissabte 7 de setembre. Crec que l'any passat, quan nosaltres vam participar a les Santes de Mataró, allà vam conèixer un grup de protocol que gestionava, diguéssim, la seguretat i la gestió de tots els grups participants d'una manera extraordinària. Anaven equipats fins als topes, amb coses de primers auxilis, amb coses de primeres intervencions, si hi ha qualsevol cosa de la coordinació amb les ambulàncies, amb la policia, coses que a mi se m'escapen perquè al final estàs enfocat en que la festa surti i no pots, vull dir, òbviament estàs concentrat perquè al final gaudeixo de la meva manera, però jo no gaudeixo de la festa perquè no tinc un moment on pugui estar tranquil, perquè al final és responsabilitat nostra dels caps de colla i de les persones que estem organitzant això, que tot funcioni, i si passa alguna cosa els primers en reaccionar hem de ser nosaltres, per tant hem d'anticipar-nos i estar superconcentrats, diguéssim, en tot moment amb la festa. I llavors vam conèixer aquesta gent a Mataró, ens vam posar en contacte amb ells a principis d'any i els hi vam demanar si podien o volien venir a participar a la festa de la filoxera fent la feina que feien a Mataró, venir a fer-la aquí a la festa, i els hi va fer molta il·lusió i vindran. I això és un gran pas endavant perquè al final ells es coordinen directament amb O sigui, al final hi haurà un grup de 8-10 persones que s'encarregaran d'estar connectats constantment amb la policia, amb ambulàncies, estaran activament durant el recorregut vigilant que res s'engegui, si alguna persona necessita primers auxilis s'encarreguen de donar aquests auxilis, s'encarregaran de gestionar el transport d'aquesta persona a on estan les ambulàncies. I crec que en aquest sentit hem fet un gran pas endavant i la col·laboració d'aquesta gent de Mataró serà importantíssima pel futur de la festa. Tots són novetats. Déu-n'hi-do aquest any, Sí, i llavors una altra cosa que anant al tema de l'olivera i diguéssim una mica la reestructuració de la festa, aquest any movem la pantalla de lloc, perdó perquè és que sempre els estic mirant a ells, però vull dir que aquest any reestructurem la posició de la pantalla gran que teníem a la plaça. La filoxera no descansarà, per dir-ho d'alguna manera, sota el campanar, i les filoxeretes que estaven al mig de la plaça tampoc seran allà. Tots aquests elements estaran al carrer Mossèn Fontanilles, que és el que nosaltres anomenem el carrer dels Pins, i aquell carrer no estarà vallat perquè, diguéssim que legalment és una sortida d'emergència i nosaltres no podem tallar aquell carrer, ni cap dels que hi ha, igual que les escales també és una sortida d'emergència i tots els carrers, però sí que no estarà permès l'accés al públic d'aquell carrer, perquè aquell carrer estaran tots els elements que estaven redistribuïts per la plaça. D'aquesta manera, el que volem evitar i el que guanyem és que la filoxera constantment, clar, d'alguna manera, si la plaça és un quadrat, els ceps i els pagesos et sortien de la llar, quan sortien les filoxeretes et sortien d'un altre carrer i de dos carrers, i llavors feia que constantment hi hagués un flux de moviment a la plaça que a vegades creava situacions una mica tenses, sobretot quan havia de sortir la filoxera gran, que la filoxera gran surt
on hi havia entre l'Olivera i la Porxada, i allà hi ha un gran volum de públic. Cada cop que havia de sortir la filoxera gran havia de desplaçar moltes persones que després quan sortien les filoxeretes es tornaven a desplaçar, quan sortien... Hi havia com molt de moviment i amb la filoxera gran, doncs, que és un element molt gran, s'havien viscut situacions una mica tenses entre participants i públic, doncs perquè al final l'espai és el que és i la filoxera doncs, necessita avançar o sortir i la gent doncs, costa de moure's. I llavors, d'aquesta manera, el que farem és que hi hagin dues úniques entrades dels elements a la plaça. Així, tota aquesta gran part de públic que està com cap a la zona de l'Olivera, diguéssim, no s'haurà de moure en cap moment. I llavors crec que això facilitarà i ens aportarà molta seguretat, diguéssim, a el que és la festa de la filoxera. Tots els elements de foc estaran a un carrer on el públic no tindrà accés, per tant el foc serà molt més segur també, ningú es farà mal i evitarem accidents. I llavors això és una cosa que aquest any costarà perquè la gent està acostumada a fer la baixada i aquí on ens trobem a l'esceni petit continuen amb els elements cap a la plaça i entren pel carrer principal, diguéssim. Aquest any, un cop arribem aquí aquí davant de l'esceni, deixarem de petar, llavors baixarem. Nosaltres el que demanarem és que la gran part del públic giri cap a la dreta i entri pel carrer de la Font de Neus, diguéssim, i les persones que vulguin continuar avall podran fer-ho, però hauran d'entrar per les escales o donar tota la volta sencera. Un cop girem al carrer Mossèn Fontanilles, aquell carrer estarà tallat a l'accés del públic normal. És a dir, aquí a l'Arseni parareu de petar. Aquí a l'Arseni deixarem de petar, tampoc hi haurà un deadline, vull dir, però més o menys deixarem de petar aquí perquè el que volem és no arrossegar la gent, sinó que la gent entri a la plaça pels altres accessos i intentar reorganitzar una mica això. Sé que és una cosa que costarà i que no és del tot agradable, diguéssim, perquè era molt més fàcil abans, però crec que amb el pas dels anys i un cop estigui aquesta situació instaurada serà molt més segur i pràctic per tothom. I la pantalla a plaça seguirà al mateix lloc? No, la pantalla, diguéssim, si tu estàs a la Porxada i estàs mirant cap al carrer que nosaltres tallarem, la pantalla estava com una mica a la dreta, ara estarà just travessant el carrer a l'esquerra. On està el banc a dalt. On està el banc a dalt, correcte. Sí, així tota aquella gran part del públic podrà gaudir de les imatges diguéssim, de la pantalla, inclús les persones que estiguin al campanar. O sigui, estarà a la pantalla i la gent per mirar la pantalla haurà d'estar d'esquena al porxo. Depèn d'on estiguis, sí. La gent mirava la rectoria, doncs... Bueno, però entenc que les persones no van a la plaça a veure la pantalla, tampoc. Vull dir que Ja, però al final fa gràcia, no? Al final la pantalla és un reforç, diguéssim, de visualització que també té els seus enemics, perquè, com deia, moltes persones ens han criticat, diguéssim, pel fet d'afegir la pantalla, però bueno, al final, al principi, quan va néixer l'orquestrina, que abans venia a la banda del Prat, tocaven sense microfonia i sense altaveus, i va haver un moment que allò havia de potenciar-se i millorar-se, i es van microfonar i es van posar altaveus, nosaltres el que fem també és potenciar la imatge, diguéssim, de la festa, i que les persones que no vulguin estar sota el foc poden estar disfrutant, gaudint de l'ambient i a la plaça i poden estar com una mica més lluny i d'això. Que per temes de seguretat, si mai passa res, nosaltres també utilitzem la pantalla. Nosaltres sempre tenim la pantalla preparada per posar imatges d'on estan les ambulàncies, de si hi ha qualsevol protocol o qualsevol cosa, missatges que les persones puguin seguir. Vull dir que d'alguna manera també per nosaltres és una eina molt, molt potent i òbviament per la publicitat també és una gran eina. Sí. Per els sponsors allà és un bon... Bueno, clar, és un reforç, és un gran reforç per la... Al final tot suma per la festa, vull dir, tot és necessari. I també és com un bon punt d'intro, no? Bueno, clar, això... Exacte, o sigui... Això sí, perquè aquest any serà un vídeo també. Tothom la gent s'empana mirant la pantalla. Sí. No, i et dona...
et dona aquests moments d'epicitat on pots fer un blackout de la plaça i tot està fosques i la pantalla amb la música i tot això, doncs també et dona moments així. Llavors, seguint una mica amb les inversions que hem fet a la plaça, aquest any, com he dit, doncs, hem fet una mica de relleu amb l'orquestrina, diguéssim que fins ara, els últims 23 anys, l'havia dirigit l'Eduard Manyer, doncs que també ha fet una feina increïble, però al final jo crec que tots són èpoques i etapes i tal. I llavors aquest any s'estrenarà com a director de l'orquestrina el Ramon Castellví, i llavors el Ramon, quan jo li vaig proposar si ell volia assumir aquesta responsabilitat de ser director de l'orquestrina, em va dir que sí. Llavors ell em va proposar si podíem comptar amb la feina d'un tècnic especialitzat en música tradicional i això, perquè al final la part tècnica d'il·luminació i so la porta l'Ochoa i fa una feina increïble, però el Ramon em va demanar que ell tenia una persona de confiança amb la que d'això i si podíem comptar-hi. Li vam dir que sí, i llavors aquesta persona, quan vam fer la reunió amb ell, que és el Roger Riera, que és una eminència, diguéssim, en aquest sentit, ens va dir, envieu-me el projecte i treballem sobre això. I quin projecte? Ostres! No hi ha cap projecte. Nosaltres sempre hem anat fent, però no hi ha un projecte com a tal de sonorització i d'això. Sí, la flauta va aquí, jo què sé, mal parlat, però tenim un rider dels músics amb la microfonia que té cadascú, però en quant a volum de plaça i tot això no tenim un projecte. I va dir, hòsties, passeu-me els plànols vam demanar els plànols a l'Ajuntament de la plaça de l'Església i llavors ens ha fet un projecte 3D d'on ha d'anar cada altaveu perquè tota la plaça, que l'any passat vam fer a part de la il·lusió que ens feia la intro amb el Joan Pasquet i la Pina, i després parlaves amb gent i la gent que estava, diguéssim, a la Rotllana o a la part central de la plaça et deien, hòstia, brutal, però si preguntaves 6 files enrere et deien, Jo no sentia tant. Hòstia, és que la lletra no he acabat de... Joder, i dius, hòstia, tot l'esforç que hem fet perquè que no és culpa de ningú, perquè al final que tu tens tots els altaveus que t'estan enfocant al centre de la plaça i poses 2 micròfons allà, tampoc pots apretar perquè al final una cosa s'acopla amb l'altra i que logísticament era el que hi havia. És complicat. Però, ostres, ara la persona que estigui tocant la paret del Cosmos, per exemple, ho escoltarà igual que la persona que estigui al centre de la plaça i això és una cosa que crec que beneficia molt a totes les persones que vinguin a gaudir de la festa a la plaça. I ara, parlant una mica de la festa, del foc, explica una mica l'ordre que hi ha quan entres a plaça, l'ordre d'actuacions. Nosaltres quan nosaltres comencem, com bé sabeu, a la baixada davant del Bar Brasil, diguéssim. Els balls comencen a les 9:45 perquè ells, òbviament, necessiten llum per ballar, així que ells comencen com 15 minuts abans i llavors comencen i fan la baixada amb l'orquestrina als pagesos i als set savis. Quan arriben a l'Ajuntament aproximadament allà, diguéssim que són les 10, llavors apaguem les llums del poble o dels carrers on nosaltres passem i comença el foc. Llavors en aquell moment hi ha un foco a la plaça de l'Ajuntament que il·lumina els balls mentre anem baixant el foc. Llavors, a mesura que anem arribant a la plaça de l'Església, que els balls acostumen a arribar sobre les 10:30 o així i la filoxera gran per dir que és l'última arriba sobre les 10:40 i pico, llavors més o menys cadascú es col·loca al seu lloc, els timbalers s'esperen a estar tots junts, llavors entren junts a la plaça, l'orquestrina, que són dels primers en arribar, ja estan col·locats, i llavors les pageses entren fins a la llar i es preparen perquè els pagesos que ballen durant la baixada van sense cap, llavors fan un canvi de grup i llavors participen els que van amb cap gros, que són grups diferents. Els setsavis estan al carrer Mossèn i llavors un cop està tot preparat parlem entre nosaltres perquè anem connectats amb walkies i això. Quan tothom està llest es prepara la intro o el que hi hagi d'haver a l'any aquell, a l'any que toqui, i llavors es llença la intro
les pageses es preparen i comencem doncs, amb el ball de pageses. I, clar, és que jo normalment cada any hi vaig a la plaça, si no passa res. I a l'ordre, o sigui, mai me'n recordo com és. Sí, comencem amb el... Això és una pregunta trampa o què? Comencem amb el ball de pagesos, que simbolitzen doncs, la tranquil·litat, diguéssim, de la població, doncs, perquè la filoxera encara no existia aquí o estava molt lluny. Llavors arriba la filoxera gran, fa la primera patada amb foc normal, si m'ho preguntaves pel foc també, que és el foc de titani. Llavors surten les filoxeretes, que aquest any també seran novetats segurament que petaran més d'una vegada, serà com un non-stop de 2 o 3 patades, sí, durarà una mica més. Llavors es fa el segon atac de la filoxera gran, que en aquest cas porta un foc especial, que porta foc vermell. Diguéssim, simbolitzant l'atac aquest. La força de l'atac. Llavors surten els pagesos, els ceps amb foc vermell i surten les dues patades dels ceps són diferents perquè la primera surten tots enrotllant sense engegar-se i s'engeguen tots al mig de la plaça i la segona, l'última patada, s'engega en fila, diguéssim, i van sortint. Això per què? O sigui, té algun significat que siguin en les dues diferents? Perquè abans les dues se'ns venien des de... Ja no sé, jo vaig ser cap de cep abans de ser president de la filoxera i no... Vaig seguir... Com va començar això? Lo de cap de cep? No, el de fer-ho des de... Pues jo crec que volíem fer alguna diferent i van dir, pues mira, ens engeguem tots junts. I s'engeguen tots junts, vull dir, no hi ha un... Està guapo, està guapo. Sí, jo crec que és guai. I crec que la música dels ceps és una de les següents coses que haurem d'adaptar. Sí? Sí. Del primer al segon ball? Clar, perquè al final, fins fa poc, les pageses i els set savis tenien la mateixa música tant com quan eren feliços com quan estaven totalment destruïts. Es van fer les adaptacions perquè quedés molt més clar, diguéssim, doncs les pageses al primer ball és com molt alegre perquè tot està bé i el segon ho han perdut tot. I els set savis, doncs, al primer ball és més trist, és més lent perquè també ho han perdut tot i al segon han trobat la solució al seu gran problema. Així que els ceps, quan estan infectats, o sigui, almenys dins de la meva manera d'entendre, no té sentit que tinguin la mateixa música que quan estan d'això. I crec que la música dels ceps és la millor música que hi ha dins de la festa. Vull dir que és una cosa molt delicada i que crec que costarà, diguéssim, convèncer a tothom i que després, com tots els canvis, tindrà la gent a favor i la gent en contra, però crec que és una de les coses que haurem de canviar. Jo trobo que les noves músiques dels set savis dels pagesos trobo que han fet molt bé a la festa, tot i que hi ha gent que no li sembli gaire bé, però a mi m'agrada molt i trobo sempre n'hi ha. Trobo que la cançó dels set savis, les buscant idees o així. Bones idees és molt millor que l'última, jo trobo. Sí, això va a gustos, vull dir, et dic. Jo què sé, per exemple, a mi la cançó del Triomf Final és una cançó que m'agrada, però per mi la millor música de la festa és la dels ceps. Vull dir que al final això va a gustos. No, però que al moment que entra el set savi a la plaça, sol... Sí, el Marc Mir. Està guapo. Sí, jo crec que tot això ha sumat moltíssim a la festa i l'enriqueix encara més. Llavors, del que parlàvem, surten els ceps? Exacte, surten els ceps, després surten les pageses que ho han perdut tot, surten els set savis en aquesta primera reunió, diguéssim que quan nosaltres vam portar la persona aquesta, l'artista que s'encarrega de fer els balls, ja volien representar una mica com que el Marc Mir, que és com el gran referent que tenim aquí davant, amb la seva casa, en plan que avisa i demana ajuda, diguéssim, i llavors és com que ve l'ajuda. Després ve la segona fase d'atac de filoxera, diguéssim, que surt la filoxera dues vegades i entremig surten les filoxeretes amb els torrencs i després tornen a sortir els set savis que han trobat la cura i acabem amb els ceps verds. I el triomf final. Una part molt important de la festa no és només el foc, són els músics. Clar, jo crec que una de les grans
sorts de la festa és que al final tota la música és pròpia, tota la música es toca en directe, crec que és una gran sort que tenim i diguéssim, de patrimoni de la festa, que pugui tenir tota la seva música pròpia i tocada sempre en directe. I quants músics participen? Crec que 12. No 12 en el mateix moment, perquè crec que en la baixada, com que hi ha instruments que la bateria no pot estar a la baixada, llavors crec que fan com un canvi, hi ha 2 que toquen a la baixada i després es canvien 2 per la porxada, però crec que són 12-10 al mateix moment. Que hi ha l'orquestra i hi ha els timbalers. I a part de l'orquestra... Sí, bueno, clar, jo parlava de l'orquestrina, però després hi ha els timbalers, però que això al final té un flux que puja i baixa. Sí, cada any són més. Això és important també. I amb el tema de la festa infantil, com has dit abans, quines novetats tenim? La novetat més gran jo crec que de la festa infantil és la reestructuració de la part tècnica de so, perquè al final la festa infantil a la plaça de l'Església també fa que hi ha moltíssima gent i fins ara tècnicament es feia un muntatge menor, diguéssim, pel que es mereix l'estructura de la festa infantil, i llavors aquest any hi haurà una estructura acord amb la grandesa de la festa infantil. El recorregut serà el mateix, per això. El recorregut serà el mateix. O sigui, canviem. Potenciem el d'això, però no, la festa infantil no tindrà cap novetat. Així. Sí, hi va haver un any que es va acabar a l'església, no sé si va ser el primer després de la pandèmia o l'últim abans Crec que de la va ser pandèmia. el 30 aniversari de l'infantil. Sí, va ser un invent. I no va acabar de quallar la cosa o què? Però va ser colles convidades, van venir colles d'arreu. No, va ser un dia al matí, un 8 al matí. El 8 de setembre, sí. Sí, vam pensar que, clar, econòmicament fer un gran muntatge a la plaça de l'Església i fer un gran muntatge a la plaça de l'Ajuntament, econòmicament és el doble. I vam pensar que si fèiem un gran muntatge al 8 de la nit a l'Ajuntament, podíem aprofitar-lo pel matí. Llavors podíem sortir de l'església, fer una volta i tornar a l'església i acabar allà aprofitant tota la part tècnica que ja tenim, perquè d'aquesta manera l'orquestrina està sonoritzada, sona tot molt millor i tot era millor. Però al final vam creure que era una mica descafeinat. Al final l'Ajuntament té com la seva vida pròpia amb els bars, està com més cèntric i vam creure que ho havíem provat, que està bé provar-ho, però que preferíem continuar fent-ho a l'Ajuntament. Bueno, doncs amb això hem parlat de tots els temes importants. Sí. Bueno, espera, falta novetats. La samarreta, per exemple. Sí, la samarreta I el aquest any cartell? l'ha dissenyat la Mariona Roca, que jo no me l'he posat, parlant de la samarreta. Jo me l'he comprat. Aquesta samarreta me la van regalar els de la Filoxera Gran, vull dir que no és una samarreta d'aquestes que es puguin comprar, no me l'havia posat mai. Ostres. La tenia guardada a l'armari i he pensat, mira, avui és un bon dia per estrenar-la, perquè veieu que em feia il·lusió venir. He pensat, mira, avui és un bon dia per estrenar-la i posar-me-la. No la porto, no us la puc ensenyar, el programa hi és, però tinc algun programa més, després us la puc ensenyar, però sí, la botiga és una cosa gegantina, Que també, funciona molt bé, a més a més. que funciona molt bé, i funciona molt bé gràcies a la Maria Cantí, que és la persona que és responsable de la botiga i que està tot l'any buscant productes nous, mirant com podem millorar productes que ja tenim. Torna l'adhesiu de la filoxereta, que això mític, també ha sigut un mític, ha sigut el debat que hem tingut durant els últims anys d'aviam quin era l'adhesiu que havíem de tenir. Torna la filoxereta, tenim unes cantimplores reciclables de la festa, tenim no sé si tinc aquí, sí. Tenim per portar les claus, també, tenim pulseres, no sé, tenim de tot. Ui, tenim de tot. Va creixent la festa i va créixer la botiga. Exacte. És que si no creix la botiga, no creix la Malament, festa. Si no creixen els ingressos, al final la festa no pot créixer, perquè al final tot costa més diners, cada any és tot molt més car, cada any és tot més difícil en quant a permisos i tot això, vull dir que al final si no tenim més ingressos la festa no creix. Clar, i això també, el cost de la pirotècnia ha anat pujant els últims anys. Sí, el cost de la pirotècnia, les samarretes, jo recordo pagar-les sota els 2 euros, ara, no sé, s'ha duplicat, triplicat, no sé, el foc igual, vull dir, és una bogeria. Tots els diners que
que arribem a gastar és una bogeria. I que al final tenim assumit que cada any serà pitjor. Cada any la cosa va pitjor. I bueno, clar, sí, això és una cosa que és difícil d'administrar, no? Perquè tema de costos, tema d'ingressos, és complicat, no? Que al final això va molt lligat amb la il·lusió o els projectes que nosaltres tenim, perquè al final quan nosaltres volem arribar a un lloc sabem que hem de hem de tenir X diners per arribar-hi i per tenir aquests diners hem de, igual que el de les lones de territori filoxera, és una cosa que està guai. Sí. Això és una cosa que nosaltres volíem fer i volíem fer-ho, diguéssim, per nosaltres mateixos, diguéssim, de poder vestir les entrades del poble i una mica al centre o la part els carrers on passa la filoxera que estiguessin vestits, diguéssim. Però clar, el cost d'això era immens, així que vam dir, ostres, podríem oferir-ho als patrocinadors i que ens ajudin en aquest sentit. Llavors ells contents, nosaltres contents i tothom content. I coses com aquestes, com el programa, la inversió que fem amb el còmic de la festa, que també és una cosa que és un producte, un producte em refereixo com a resultat final, és una cosa d'una qualitat extrema. Crec que l'Albert Carbó com a dissenyador i com a dibuixant és increïble i crec que actualment i en els anys anteriors no se li ha donat el valor que realment té i que crec que anirà guanyant en els propers anys, sobretot quan pel 50è aniversari tinguem el còmic sencer i traiguem el còmic complet, però bueno, no sé, anirà veient. Això que has dit dels cartells publicitaris que hi ha per aquí al poble, de l'Espai Filoxera, el que almenys a mi m'agradaria a la llarga, quan tu vas a Berga, posa Berga i el símbol de la Patum. Ja, doncs mira, aquest cap de setmana vaig anar a la Molina amb els meus pares i vaig passar per Berga. I clar, diguéssim que, bueno, és igual perquè no ho aconseguirem, compteu-hi, perquè vaig passar per allà i jo conduïa i li vaig dir a ma germana, prepara el mòbil perquè ara quan arribem a Berga li has de fer una foto, una senyal, perquè ara que he aconseguit aquest any que traiguessin algunes coses, ara és el meu... ara apretarem això. Ets fan de la Patum, també. Si t'agrada el foc... T'hi vam veure, eh? Algun cop que he anat titulat per allà. He anat 2 anys, però no em considero fan. És millor la Filoxera. No vull entrar en... L'etern debat. No és una cosa de rivalitat. No, perquè a part crec que és una altra lliga, vull dir, nosaltres juguem la UEFA i allò és la Champions. Però tampoc, vull dir, crec que la festa no té res a envejar a la Patum. I crec que cadascú està en el seu lloc, cadascú té els seus fans o els seus fanàtics, però no crec que sigui... No, vull dir, no sé, no és una cosa amb la que podem competir. Algun dia que no siguem patrimoni de la humanitat, aquí també. Ojo, Això és una cosa complicada i molt llarga de fer. La Patum està molt bé, però crec que, com he dit abans, l'especialitat, crec que l'especial que té la festa és que explica un fet històric, un fet de superació, explica la nostra història, i tampoc estic molt posat en la història de la Patum, però el fet de que siguin... Vull dir que potser la cagaré i que estic parlant sense propietat perquè no estic al d'això, Però ho trobo d'alguna manera unes comparses que tothom viu i que, joder, quan surt l'Àliga a mi em sembla increïble, que no vull dir que m'agrada molt, però crec que el fet que la festa de la Filoxera tingui un sentit històric dona molt més valor a una simple actuació d'unes comparses, que també deuen tenir el seu d'això, que no vull criticar-ho, que estic dient que no és una cosa que es pugui comparar, però dins de la meva fora del context de que no estic 100% posat amb el context de la història de la Patum, crec que no sento cap enveja. A part, crec que la sobreexplotació que pateix la plaça i tot això... Hi ha un problema heavy. Les marees de gent que hi ha. Crec que no ho voldria pas, per tant no... Crec que cada cosa té les seves coses bones i les seves dolentes. Això és de tanta gent a plaça, és una cosa que també hauríem de vigilar aquí una mica. Crec que a Vilafranca, per exemple, l'Arbós o aquests pobles així de veïns nostres, ostres, tu ara vas una tarda a Vilafranca quan estan fent assajos i el poble està a petar, Sí. Això aquí
costa, eh? Costa. Vull dir que a vegades, jo què sé, doncs, sempre hi ha comentaris sobre Vilafranca i tal, però, ostres, tu vas una tarda a donar una volteta per allà mentre estan fent 4 assajos i dona gust, eh? I tant. I te'n vas a Sembla l'Arbós, que vista Montjuïc, te'n vas a l'Arbós, un poble petitet, relativament petitet, i surten els balls populars i el carrer està a petar. I això surts aquí un 9 de setembre i costa, eh? Sí. Vull dir que crec que també hauríem de fer una mica d'autocrítica i reflexió. També el tema dels populars és una cosa que costa, perquè és molt jove i llavors no té gaire volada, tampoc. Sí, no, vull dir, tampoc és una cosa amb la que hi estigui molt posat i no tinc massa context, per tant, tampoc vull opinar massa, però simplement crec que podem aprendre moltes coses dels pobles que tenim al costat. És que la filoxera ha agafat tota la gent, llavors van al dia 8 a la plaça, se'n van de festa després i després no hi ha ganes per anar al dia 9. Els Hi ha ganes diables. de dormir. Sí, però a Vilafranca també et diran que el dia de l'empalmada també surten i l'endemà estan allà veient els castells a la temperatura que hi hagi, plogui, nevi o vull dir que crec que podem aprendre moltes coses de qui ens rodeja. Doncs fins aquí el programa d'avui. Agrair-te a tu, Pitu, que hagis vingut, agrair a l'Ajuntament que ens hagi cedit l'espai també, Vol dir al alguna cosa? públic que ha vingut i Si vols dir alguna cosa abans de tancar... paraules. No, que visca la festa de la Fluxera. Sempre. doncs moltes gràcies.